Avui tenim una convidada especial, la Mireia de Respira i Medita en català. Si t'interessa la meditació o els exercicis de respiració i vols fer aquestes activitats en català, ara ho pots fer gràcies a la Mireia. Et deixaré totes les informacions i els detalls del seu canal aquí sota i si tens cap pregunta també la pots deixar als comentaris. En aquest vídeo faré una petita entrevista a la Mireia i aprendrem més coses sobre la meditació i la respiració i aprendrem també si la meditació ens pot ajudar a aprendre millor. Tu què en penses? Quina experiència has tingut? Doncs res, moltes gràcies als meus patrons i si ja estàs a punt, som-hi! Has tingut alguns alumnes que meditin i els serveix de debò per aprendre millor? Què en penses? D'entrada, la meditació té molts beneficis que estan demostrats que poden millorar, en definitiva, el que és el procés d'aprenentatge. Quan meditem, d'alguna manera estem entrenant la nostra ment a centrar-se, a reduir l'estrès i a millorar la nostra atenció. Aquests elements són fonamentals per l'aprenentatge efectiu. Amb la meditació el que fem també és que augmenti la nostra memòria. De fet, hi ha estudis que ens indiquen que la meditació pot augmentar tant la memòria a curt termini com a llarg termini, fent que d'alguna manera sigui molt més fàcil retenir la informació nova i que hi accedim quan la necessitem. Els exercicis de respiració i la meditació ens poden ajudar també a nivell emocional? També és important el que és el control emocional que s'assoleix quan un medita, perquè ens ajuda a gestionar les nostres emocions. D'aquesta manera, quan ens trobem en una situació de conflicte, som capaços d'actuar d'una manera més calmada i efectiva davant d'aquestes situacions estressants, com per exemple doncs és una actuació en públic, sigui tocant un instrument o sigui fent una presentació, doncs fa que d'alguna manera tinguem un temple i un saber estar i un control, no, dels nervis i d'aquestes situacions que a vegades ens fan estar una mica més incòmodes. I què passa amb la creativitat? La meditació ens pot ajudar a ser més creatius? Entre d'altres coses, la meditació també ajuda molt a la creativitat perquè, d'alguna manera, al baixar aquests nivells d'estrès, la nostra ment deixa de tenir aquells patrons repetitius o aquests missatges negatius que moltes vegades ens anem repetint com un mantra, i això beneficia molt amb les assignatures que estudiem on el que hem de potenciar és la creativitat. I en definitiva, doncs, per exemple, en el cas dels alumnes de música, a l'hora d'interpretar o a l'hora de composar, doncs aquesta creativitat es veu molt incrementada, i així com amb qualsevol tipus d'assignatura que el que d'alguna manera es pretengui en ella doncs és aquest no seguir tant els patrons establerts, sinó donar una mica regne lliure, no, en aquesta imaginació i aquesta creativitat. Com a exemple pràctic, per exemple, podríem dir que abans de començar a fer una classe, doncs podríeu provar de fer una sessió de meditació, o simplement, per exemple, dedicar uns moments a respirar profundament i centrar-nos, d'alguna manera per preparar la ment i el cos per l'aprenentatge que estiguem a punt d'assolir. A mi personalment m'agradaria molt meditar, però mai sé per on començar. Si per exemple, la gent que està veient aquest vídeo o jo mateixa et preguntessin «Ei, i com comencem si som principiants?», què ens diries? Per aquells que no hagueu meditat mai i que sempre pot passar doncs, que pugui ser una mica intimidant al principi, la veritat és que és molt més senzill del que sembla, i aquí us proposo una sèrie de passos per aquells que us vulgueu iniciar en la meditació, o si més no, provar-ho. Hauríeu de buscar en primer lloc un lloc tranquil, que us hi sentíssiu còmodes, que no tinguéssiu cap distracció, i seure còmodament.
Ho podeu seure a terra amb les cames creuades o, si us estimeu més, doncs, seure en una cadira i amb els peus al terra, doncs, els dos peus a terra, i mantenint doncs, l'esquena recta però alhora relaxada. Proveu de tancar els ulls i d'alguna manera així evitareu el que són les distraccions visuals, a banda que us hagueu aïllat una mica i de trobar aquest espai doncs, de confort, i començar centrant-vos en les respiracions. Les respiracions haurien de ser profundes i lentes, i centrar-vos en l'aire, com entra i com surt dels pulmons. Inspiraríem amb l'aire doncs, entrant pel nas, i amb l'expiració doncs, faríem el mateix, inspirant i expirant pel nas. I començarem doncs, amb una sessió, doncs, la primera presa de contacte ha de ser doncs, curteta. Jo potser faria uns 5 minuts, ja n'hi hauria prou, i si veieu que us sentiu còmodes, sempre podeu anar incrementant aquests minutets al dia, i ho podeu fer doncs, a primera hora, al llevar-vos al matí, ho podeu fer abans d'anar a dormir, o fins i tot doncs, abans d'alguna sessió doncs, d'aprenentatge, com el que comentàvem. Sí que és cert que el que és important de tenir en compte amb la meditació és que és com totes les coses, és la constància i la regularitat, i amb el temps podreu anar notant que la capacitat de concentració doncs, augmenta i l'estrès doncs, es redueix, i això sens dubte doncs, pot tenir un impacte molt positiu en el vostre aprenentatge i també en el vostre benestar personal. Espero doncs, que us hagi servit, i per qualsevol coseta doncs, podeu seguir doncs, els vídeos que trobareu en el canal de YouTube que porta per nom Medita i Respira en català. Agrair des d'aquí a la Laura de l'oportunitat que m'ha donat de poder-vos transmetre doncs, aquestes paraules i donar a conèixer doncs, el que també fem des del canal de YouTube, i un plaer poder estar aquí avui amb vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mireia. A mi personalment m'ha semblat molt interessant. Espero que vosaltres des de casa també us hagi semblat interessant. Em podeu deixar als comentaris la vostra experiència amb la meditació, amb els exercicis de respiració, si us surt, si no us surt, si us agrada, si no us agrada, si considereu que és molt útil o no, i també si no esteu d'acord amb alguna cosa que hem comentat en aquest vídeo, també ho podeu deixar als comentaris. Doncs res, moltíssimes gràcies per veure el vídeo fins al final i espero veure't ben aviat per aquí. Que vagi bé! Adeu!